Veus, els Mossos d'Esquadra alerten d'una nova modalitat d'engany. Es coneix com l'estafa del retrovisor, en la que els estafadors provenents del sud de França provoquen una topada de forma intencionada contra un vehicle conduït per persones d'edat avançada. Els danys de l'impacte afecten normalment els retrovisors. Aleshores, els estafadors donen la culpa a l'altre conductor, és a dir, a la víctima, i demanen iniciar el corresponent comunicat d'accident amb moltes preses explicant que han de marxar ràpidament al seu país d'origen. Un cop s'assabenten del nom de l'assegurança de la víctima, simulen fer gestions per telèfon per tal d'esclarir com han de gestionar el document, amb l'excusa que el seu cotxe és llogat a un altre país. En aquell moment fan posar la víctima al telèfon perquè parli amb la companyia d'assegurances, però amb qui parlarà realment és amb un còmplice de l'estafa que es fa passar per un treballador de l'assegurança. És en aquest moment quan li expliquen a la víctima que la tramitació del document d'accidents entre vehicles de diferents països és un procés lent i que comporta un import econòmic elevat. És aleshores quan els aconsellen que per agilitzar-lo vagin a un caixer automàtic i paguin la reparació dels danys del retrovisor i que posteriorment ja ho recuperaran a través de l'assegurança. D'aquesta manera aconsegueixen estafar entre 1.200 i 1.500 euros a les víctimes. Ja ho veieu, se les inventen totes. Molta atenció a tots els conductors, però especialment als d'edat avançada. Més informació a les xarxes socials de la Veu de Lleida. Obriu bé els ulls. Fins aviat.